Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Es complixen 5 anys de l'incendi de Marxuquera, una tragèdia que ens va marcar. Un patinet elèctric s'encendia al balcó d'un apartament de la platja de Gandia. La vicepresidenta de la Diputació visita Oliva. El Festival Mediterrani es repetirà en Gandia el 2024. El nou inversor del Club de Futbol Gandia garantís 500.000 euros per any. Agost de 2018, un incendi comença a Llugent. Les flames es descontrolen i s'acosten perillosament cap al terme municipal de Gandia. Tot i que s'estan cremant moltes hectàrees, 24 hores després la situació aparentment està controlada. De sobte, una tempesta seca canvia la direcció del vent i arrasa la partida de Marxuquera, en el terme de Gandia, 30 xalets inclosos. Al remat es cremaren 3.000 hectàrees, una tragèdia que forma part de la nostra memòria col·lectiva. L'afecció que va tindre sobre Gandia va ser devastadora. No sols per la qüestió medioambiental, sinó també per les qüestions de les vivendes. Molts habitatges de moltes persones que vivien a la zona també van ser afectades. Algunes encara podem passar a dia d'avui i el que són les petjades o les restes d'aquell incendi i aquella devastació encara són evidents en la zona. L'incendi va canviar polítiques i també sensibilitats. Jo crec que fou un impacte molt, molt gran per a la ciutat de Gandia i crec que, en certa manera, si vull buscar-li una part positiva, jo crec que podem parlar un poquet també, va canviar molt el paradigma dins del que era la gestió forestal al municipi de Gandia, que ha incrementat d'una manera molt, molt notable el seu pressupost econòmic, les seues accions, el que és al llarg de l'any, i també la consciència ciutadana, perquè jo crec que va ajudar molt a que la gent al vore un desastre tan prop, podíem dir-ne, va notar. De vegades que quan les coses passen molt lluny, com que no te toquen tant i sembla que mai va tocar-te a tu. I jo crec que l'incendi, en este cas de Marxuquera, va canviar molt la concepció de la ciutat per la gestió dels espais forestals. 5 anys després, la situació ha millorat. El repte era recuperar els béns privats i especialment la fauna i flora de la zona. Replantar arbres, perquè la vegetació estava morta. Damunt, quan se produeix un incendi, els animals fugen també de la zona perquè l'ecosistema se veu afectat i, clar, tots els animals que viuen pues, amagats, pues, tu imagina't, no? en l'entorn verd, van desaparèixer i el que hem de fomentar sempre és que retornen a l'espai. Per tant, van fer bassetes d'aigua, van fer zones de menjadors d'animals i ja hem tornat a observar que s'ha recuperat aus, papallones, els gripaus els tenim també, algunes raboses, és a dir, que això ja hem vist que realment la fauna ha retornat. No es pot garantir que no tornen a ocórrer tragèdies com aquell incendi de Marxuquera, però sí que s'han pres mesures per a evitar-ho i que en cas de que torni a haver un incendi, els equips d'emergències disposen de millors mitjans. No era sols la restauració ambiental, sinó la prevenció de futurs incendis. És a dir, ja que havíem patit, podíem dir-ne aquesta desgràcia, preparar-nos per a que no tornara a passar. I en aquest cas hi havia dues bases antigues de rec en la zona del Parpalló Borrell, que es van fer, no sé si recordeu el famós pai aquell que anava a fer-se en la zona prop de la cova del Parpalló, que no va arribar a fer-se, doncs van quedar allí dues bases d'aigua. I nosaltres les van convertir en dipòsits contra la prevenció d'incendis. Este cap de setmana, un patinet elèctric es prenia foc en un balcó dels apartaments turquesa de la platja nord de Gandia. Segons declaracions del sergent de bombers, el patinet es trobava a la terrassa i els propietaris de l'aparell el van apagar. Tot i això, els bombers van acabar d'extingir el foc al carrer, ja que l'aparell podria haver combustionat. En el succés, no va haver danys personals ni materials més enllà del patinet. Es tracta d'una situació no massa habitual, però que pot ocórrer per diversos motius. De normal, l'incendi viene por la manipulación, un mal uso de la batería, porque tiene varios sistemas de seguridad. Primeramente tenemos la BMS, que si queréis es esto, que regula la carga y la descarga de la batería. Aparte, el cargador también tiene un sistema de seguridad que cuando detecta que está cargada, para. Entonces, una mala soldadura, un mal uso, lo más normal es que no pase nada.
El més habitual és que els patinets elèctrics siguin segurs, però també hi ha diversos consells que poden evitar que s'incendien. Entre ells, és important carregar l'aparell en un lloc fresc i més encara en dies com estos que estem vivint d'altes temperatures. No manipular el patinete si no tienes idea ni mirar tutoriales y luego pues el cargador, que controlar la carga, más o menos calcular el tiempo de carga que tiene tu patinete, lo desenchufas y listo. No dejarlo cargar durante toda la noche y dormirse, puesto que hay un piloto que nos marca. Cuando el piloto cambia de color, hay que quitar el cargador, porque la batería está al 100% cargada. El Festival Mediterrània ha arribat a Gandia per a quedar-se. Així ho han comentat els organitzadors d'aquest festival a Telesafor, els que asseguren que aquesta edició, per la qual han passat unes 10.000 persones al dia i en canvi d'ubicació de tavernes a Gandia, ha sigut tot un èxit. Encara que estan acostumats a l'organització del Mediterrània, que arribava ja a la seva cinquena edició, el canvi d'ubicació de tavernes a Gandia era tot un rap. No obstant això, ho han superat molt positivament. Pues molt contents. La valoració, el resum és això, molt contents de veure que tota la ciutat ha estat volcada, els comerços locals, tots els carrers durant el dia del festival estaven plens, i això era una de les prioritats que teníem al vindre a Gandia, de donar altre impuls en el festival que no només siguera música, sinó fer altres activitats des de la ciutat i que siguin gratuïtes per a tot el món. Un cartell de luxe amb actuacions com les de Vetusta Morla, La Casa Azul, Miss Cafeïna, Leiva o Jet de Calor, entre altres. Un recente acollidor com el del Parc de la Festa i obrir el festival a altres espais de la ciutat amb activitats complementàries han sigut les claus de l'èxit. Per al seu director, un dels moments més especials va ser el concert de Barri Brava en la plaça de l'Ajuntament. Per a mi és el que els pes de punta me va posar més, el que vam fer en l'Ajuntament, perquè l'horari també en ple agost pues, donava un poc de susto de que la gent no acabara d'anar, però que va, la gent li va donar igual, el va disfrutar a tope. També n'hi ha que dir que van posar difusors d'aigua, ventiladors, per a intentar pues, ajudar un poquet en esta calor que tenim en agost. Per cert, ja tenim data per a la pròxima edició, serà el 15, 16 i 17 d'agost i ja n'hi cita a la venda les primeres 500 entrades que s'han esgotat avui mateix. I que Sant Juan no nos quede sola cuando descubra quién la asaltó. Oliva ha sigut el primer destí que ha visitat de manera oficial la vicepresidenta de la Diputació de València, Natàlia Enguix, per conèixer les necessitats dels municipis de la província. Durant la trobada, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, ha aprofitat per a traslladar quins assumptes de la localitat necessiten del suport de l'institució provincial. L'alcaldessa d'Oliva s'ha centrat en dos projectes en concret. En primer lloc, en la millora de la connexió viària entre Oliva i Piles per la zona de la platja. Es tracta d'una actuació que ja forma part del programa de millora de camins d'interès territorial i entre les diferents intervencions contempla la construcció d'un pont per a salvar el barranc de Beniteixir i l'ampliació del vial a 16 metres d'amplària. A més d'això, inclou un carril bici i enllumenat públic. Segons Yolanda Pastor, l'obra solucionarà també els problemes relatius a la línia elèctrica i la precària xarxa de sanejament. Les converses sobre aquest projecte continuaran al setembre. Els punts que més hem parlat és el tema de la connexió de la platja Oliva-Piles. Per la platja crec que és una actuació que necessitem, la ciutadania d'Oliva necessitem a la Diputació, entonces hem quedat en que en setembre ens sentarem en tots els planos i en tot el projecte per tal de que siga una realitat en el temps més curt possible i també els hem demanat i hem parlat un poc de la necessitat que tenim d'una remodelació íntegra del Teatre Olímpia que tenim a la nostra ciutat, que desgraciadament avui el tenim tancat. Actualment, el Teatre Olímpia es troba tancat. Segons l'alcaldessa, la ciutadania no pot fer ús d'aquest edifici per gaudir de la cultura, ja que es troba en un visible estat de deterioració. Per això, per a Pastor, és una prioritat que es duga a terme una reforma integral de l'edifici.
Aquests són els dos temes més importants que necessitem, aquesta cooperació en companyia de la Diputació. Ja ha anat molt bé, molta predisposició per part de Natàlia i anirem treballant. Crec que és un punt de partida d'anar treballant i començant a que siga una realitat les necessitats que té el nostre poble. La vicepresidenta de la Diputació de València ha pres nota de les dues demandes i ha aprofitat també per anunciar una tercera, augmentar el suport per a les festes de moros i cristians d'Oliva. Prèviament a la reunió mantinguda, en Guix va visitar el passat juliol el municipi durant les festes de moros i cristians. Va aprofitar per a evidenciar la seva intenció de proposar que aquestes festes tinguin el mateix tractament que les falles. Aposta així per crear una línia pròpia de subvencions. Nosaltres considerem que la festa de moros i cristians ha de tindre el mateix reconeixement que tenen les falles a València i per això volem encetar una línia d'ajudes. Pensem que és un patrimoni festiu i cultural que ha de tindre aquest reconeixement. Estem en comarques com la Vall d'Albaida, la Safor, on les festes de moros i cristians són una fonamentals, molt importants, formen part de la nostra identitat com a poble. I en aquesta línia anem a començar a treballar i a veure què necessiten. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia ha presentat en roda de premsa els seus inversors que salvaran el conjunt blanc i blau després del deute que té de la temporada passada. D'esta forma ha presentat Libero Parry als nous integrants del Gandia. Paso a presentaros a José Manuel Traver, CEO de Get Energy, y Eduardo Bea Boluda, que es el colaborador, la persona que aparte de colaborar, bueno, soporta todas las inversiones a través de un fondo índico, todas las inversiones que pueda hacer José Manuel a través de su empresa, ¿no? Sobretot, dos titulars es poden traure d'una roda de premsa de la que es parlarà durant prou de temps. Però en resumides comptes, per una banda, la part econòmica, que és la que anunciava José Manuel Traver, CEO de Get Energy, qui deia que posaran un mínim de 500.000 euros a l'any, però sense posar-se un sostre econòmic segons les necessitats del club. Sí, que hi ha un mínim, ¿vale? Esa part està clara, que es un mínimo de 500.000 euros cada año, y ese es el mínimo. El máximo, hay que hablar con las administraciones públicas, hay que hablar con muchísima gente, donde nosotros en un mes no hemos podido hablar con todos, ¿vale? Entonces, el mínimo está claro, son los presupuestos anuales que se tienen, pero en el máximo hay que continuar trabajando de manera coordinada. Per altra banda, també cal destacar les disculpes que va demanar Libero Parry a l'afició per la nefasta gestió de la temporada passada i espera que tot canvie de cara a la nova era del Club de Futbol Gandia. Puedo hablar en primera persona de la temporada negativa en lo que ha sido la gestión, digamos, de dirección, de directiva o como lo quieras llamar. Llevar a esta situación, ¿no?, al club, ¿no? Desde aquí, pues yo personalmente y sé que todas las personas que están conmigo pedimos disculpas. No nos gusta esta situación, entendemos que haya gente descontenta por la situación vivida, por lo que se está alargando en el tiempo. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.